Continuem la lectura de l'audiollibre dedicat a la vida de Narottam Das Thakur. Estem llegint el capítol 7, Activitats de prèdica. Segona part de 4. Els pàndits van tornar al seu campament malalts de decepció. Després d'informar de tot el rei, van pensir-se en la seva tristesa. Havien eixit orgullosos del campament, rugint com l'oceà, però ara la majoria s'enrabiava en silenci. Uns pocs van discutir el debat en veu baixa. El capitost estava furiós. Dirigint-se a l'erudit Rupanarayan, va mormolar: «Per què no has eixit en la meva defensa? Podries haver derrotat a eixos canalles». «Com pots ser tan neci i anomenar-los canalles?», va respondre Rupanarayan. «El teu obstinat orgull t'encega. No vaig parlar perquè el meu cor es va omplir de sorpresa davant la seva esclaridora presentació. Era brillant, lògica i plena de referències intel·ligents. Com no deixar-se impressionar per aquells botiguers? La seva manera de parlar, el seu comportament i els coneixements que presentaven superaven amb diferència els dels més grans bràhmanes. Tant a través de l'exemple personal com de les referències sàstriques establides sense ombra de dubte que un Vaishnava està situat en la plataforma espiritual més elevada i és digne de respecte fins i tot per part dels bràhmanes. La postura de Rupanarayan va ser inesperada i tots els pàndits se li van quedar mirant. Rupanarayan els va retornar la mirada. «Són tots massa orgullosos per admetre que el que van dir era cert? No reconeixeran que aquests homes saben molt més sobre temes espirituals que tots nosaltres? No s'adonen que aquests pintorescos tenders no estaven debatent amb nosaltres només per a demostrar la seva superioritat? I tampoc intentaven humillar-nos. Ells simplement volien establir el punt que un Vaishnava, com el seu guru, Sri Narottam Thakur, està més enllà de la distinció mundana de castes i està dotat amb el poder d'elevar fins i tot a la més baixa de les criatures fins a la més alta plataforma espiritual. Si no fora així, com podria una gent tan senzilla arribar a ser tan avançada espiritualment? Només podria ser pel toc misericordiós d'un Vaishnava com Thakur Mahashai. Igual que el metall corrent pot convertir-se en or, un sant del calibre de Narottam pot transformar a qualsevol en una ànima resplendent i completa. Tal és el poder del Vaishnava». Exasperat pel continu silenci dels pàndites, Rupanarayan es va col·locar enmig del grup. «De què serveix el vostre coneixement com bràhmanes si no podeu reconèixer i apreciar el coneixement transcendental quan us mira a la cara? No és l'assoliment de tal coneixement l'únic propòsit de la vida d'un bràhmana? No és això el que tots anheleu?» Va mirar en reproche a la multitud. «Us heu centrat tant en les regles i rituals que heu oblidat l'objectiu del vostre dharma?» Ningú es va atrevir a parlar. Caminant d'un costat a un altre, Rupanarayan va prosseguir el seu apassionat discurs. «Creuen que ja han aconseguit el coneixement concloent de l'absolut simplement per haver nascut en la família bràhmana? Ah! No s'enganyen a vostès mateixos ni enganyen als altres d'esta manera. La comprensió espiritual no és tan senzilla. El mer fet de néixer en una família brahmínica o portar un cordó sagrat no els eleva automàticament a la plataforma brahmànica. De fet, en el Varaha Purana es diu que tot el món naix Shudra en Kali Yuga. I també es diu que en Kali Yuga fins i tot els dimonis poden néixer en famílies brahmàniques». «No, no, amics meus», va continuar Rupanarayan rient suaument. «Certament no es pot jutjar a un home pel seu naixement. La naturalesa d'un només pot entendre's per les qualitats que manifesta. I als meus ulls, aquests comerciants van demostrar tindre el caràcter més elevat.
Imaginen-se les característiques del seu guru. Disculpe, Panditaji, va objectar un dels bràhmanes amonestat. Vostè parla molt bé d'eixos botiguers, però sembla mostrar poca consideració pels seus propis col·legues. No veus que hi ha moltes ànimes grans en esta assemblea que posseeixen totes les qualitats dels bràhmanes? Per què els parla amb tanta duresa? Rupa Narayan va deixar de passejar-se i es va tornar per a dirigir-se respectuosament al bràhmana. Perdona'm, va dir gentilment, no desitge ofendre a cap de vostès. El meu propòsit no és minimitzar la importància dels bràhmanes, sinó assenyalar que arribar a la plataforma brahmínica no és un procés automàtic. Tampoc és l'assoliment de Brahman la fi de la busca espiritual. De fet, és només el principi. La veritat absoluta s'entén en 3 fases: Brahman, Paramatma i Bhagavan. Per aconseguir les etapes superiors s'han de passar per l'etapa brahmínica i convertir-te en un Vaishnava situat en la plataforma Vasudev. Només llavors podran comprendre la personalitat de Déu, Shri Krishna, i les seues qualitats, nom, forma i passatemps. Va fixar fermament la seva mirada en l'insistent i va dir: per això, eixos tenders van poder derrotar-te tan fàcilment. Són deixebles d'un gran Vaishnava i s'han convertit ells mateixos en Vaishnaves, de manera que el seu coneixement i devoció superen els teus. En conseqüència, considerar-los a ells o al seu guru de classe baixa és una greu ofensa. Independentment del seu naixement, són dignes de la nostra adoració. Per tant, et demane humilment que et deixes el teu orgull. Ajuntant els palmells de les mans en namaskar, Rupa Narayan va escrutar els rostres de la seva audiència, els seus ulls suplicant comprensió. Pel seu propi bé, abandonen la seva actitud de superioritat sobre els Vaishnaves. Esta mentalitat només els portarà al camí de la destrucció. Seguisquen el meu consell, perquè jo he après esta lliçó per experiència. Una vegada vaig cometre l'error de considerar-me arrogantment superior a un gran devot, però per la misericòrdia dels Vaishnaves vaig ser humiliat. La menció de l'error personal de Rupa Narayan va cridar l'atenció dels seus oients. El rostre de Rupa Narayan es va endolcir i els ulls se li van omplir de llàgrimes. Llançant un profund sospir, es va asseure. Quan va tornar a parlar, la seva veu es va trencar per la emoció. Fa molts anys, quan era un erudit molt jove, vaig viatjar pomposament per tot el país derrotant a pàndits en debats. Estava tan orgullós dels meus coneixements que exigia un certificat de victòria a cada un dels meus oponents per a poder mostrar a tots que jo era Digvijay, és a dir, algú que havia conquistat en totes direccions. Finalment, em vaig dirigir a Vrindavan amb la intenció de derrotar els famosos erudits Rupa Goswami i Sanatan Goswami. Però quan els vaig desafiar amb impertinència, es van negar humilment a discutir, dient que no estaven qualificats per a debatre amb un erudit com jo. En sentir això, se'm va unflar el cap i vaig pensar: ai, ara sóc el major erudit de tots els temps. Quan vaig demanar a Rupa i Sanatan que firmaren el certificat de derrota, ho van fer sense oposar-se i em van dir adeu. Intrigats per l'íntima revelació de Rupa Narayan, els pàndits es van acostar. Rupa Narayan va negar amb el cap, avergonyit en recordar-ho. Encegat per la vanitat, vaig anar directament a la riba del riu Yamuna i vaig fer gala, davant de tots els que vaig trobar, que Rupa i Sanatan temien debatre amb mi. Sri Jiva Goswami, el seu jove nebot, es va acostar per casualitat al Yamuna en aquell moment i va sentir la meua orgullosa jactància. Desitjós de reivindicar la reputació dels seus oncles, va dir amb una certa ira en la veu: «Soc alumne de Rupa i Sanatan. Si pots derrotar-me, t'acceptaré com a vencedor. Ara aprendràs l'intel·ligents que són Rupa i Sanatan debatent amb mi».
Doncs bé, el debat que va seguir va ser acalorat i va durar dies. Sri Jiva va derrotar amb perícia la filosofia de l'Advaita Vada i va establir la superioritat del servei devocional sobre el jnana i el karma. Per fi em vaig veure obligat a baixar el cap derrotat. No obstant això, estranyament no em vaig sentir humiliat, sinó purificat. De fet, el meu cor desbordava de felicitat transcendental. Pel misericordiós tracte de l'excel sant Sri Jiva, els meus ulls es van obrir i vaig comprendre la veritat. Alleujat de la pesada càrrega del meu orgull, em vaig disculpar humilment davant Sri Jiva, Rupa i Sanatan. En aquest moment, Sanatan Goswami em va dir que en el futur m'iniciara com a deixeble de Narottam de Keturi. Des de llavors he estat vagant ansiosament esperant trobar-me amb eixa gran ànima. Quan vostès, bràhmanes, van arribar a la cort de Raja Narasimha per a queixar-vos contra Narottam Thakur, encara que externament vaig dir estar d'acord amb el seu pla de derrotar-li en un debat, interiorment pensava que no era possible derrotar-li en cap debat. Llavors vaig pensar que la meva bona sort havia arribat per fi. Ara tots serem alliberats per la misericòrdia de Thakur. Per la seva immensa potència espiritual, Thakur Mahasai ens està atraient cap a ell. Atordit per esta confessió, el cap dels bràhmanes no va ser capaç de contindre la llengua. Traïdor! No tenies intenció d'ajudar-nos. Es va tornar cap als seus col·legues. Alberguem a un enemic en el nostre propi campament. I amb això, el bràhmana va abandonar l'assemblea. De nou es va deslligar el caos. Alguns pàndits van mostrar la seva sorpresa per la revelació de Rupa Narayan. Uns altres estaven desconcertats, altres dubtosos i molts més completament perplexos. Mentrestant, Raja Narasimha havia escoltat en silenci tot el que havia succeït. En aquests moments es va avançar i, amb un somriure radiant, va envoltar amb un braç el muscle de Rupa Narayan. Ah, Panditaji, eres un home intel·ligent. Gràcies per obrir-nos els ulls. Llavors va succeir el que jo sospitava. Thakur Mahasai és un sant extraordinari. Per consegüent, què hem de fer ara? Quin ha de ser el nostre curs d'acció? Hem d'iniciar viatge a Keturi demà, va dir Rupa Narayan, no per a debatre, sinó per a refugiar-nos en Sri Narottam Thakur Mahasai. Sí, va afirmar amb entusiasme el rei Narasimha. Arribat a este punt, és el moment de conèixer a este gran devot, buscar el seu refugi i disculpar-nos per la nostra presumpció. Porta molt temps desitjant conèixer-lo. Tornant-se de nou cap als pàndits, Rupa Narayan va concloure. Així que, amics meus, la seva derrota no és motiu de vergonya. Se'ls està oferint la millor oportunitat per a progressar espiritualment. No tinguen por, accepten la derrota bondadosament. Anem tots a Keturi i refugiem-nos en Narottam Thakur. El seu poder espiritual és tan gran que pot alliberar-nos a tots de l'oceà de l'existència material. Alguns dels pàndits van estar d'acord i altres encara semblaven atordits pel ràpid gir dels esdeveniments. El rei va donar l'ordre. Romandrem ací esta nit i partirem cap a Keturi al matí. Després de dir això, Raja Narasimha i Rupa Narayan van abandonar l'assemblea, deixant els pàndits reflexionant. Arribat el matí, la majoria dels pàndits havien reconegut la seva absurditat i anhelaven reunir-se amb Thakur Mahasai. Van conversar sobre els plans de partida. De sobte, el cap dels bràhmanes va irrompre en el campament plorant histèricament i va caure als peus de Rupa Narayan. Commocionats en veure el pàndit en tal estat, tots es van reunir al seu voltant. Rupa Narayan va posar de genolls a l'emocionat pàndit. «Què ha passat?», va preguntar. El rostre del pàndit estava cendrós i els seus ulls enrogits pel plor. «Ho sent», va gemecar. «Per favor, perdona'm,
Tenies raó, tenies raó. Sorprès pel canvi en la conducta del pàndit, Rupanarayan va preguntar: «Com és que has canviat d'opinió?» Lluitant per asserenar-se, el pàndit va respirar profunda i tremolosament i es va assecar les llàgrimes. A nit, quan estava dormit, va dir amb veu vacil·lant: «Se'm va aparèixer la deessa Bhagavati. Estava furiosa. Els seus ulls rojos com la sang brillaven d'ira». El bràhmana es va estremir en recordar-ho. Sostenint una espasa a la seva mà, em va dir: «Tu, descarat, desvergonyida excusa de pàndit, et decapitaré. Tots els teus estudis han sigut en va perquè has criticat el gran devot Narottam Thakur. Per esta ofensa has comprat el teu bitllet a l'infern. Narottam és l'encarnació de l'èxtasi del Senyor. És un vertader bràhmana perquè no sols comprèn a Brahman, sinó que ha capturat el Brahman suprem, Krishna, en el seu cor. Així, un brillant cordó sagrat està permanentment incrustat en el cor de Narottam. Tu has de convertir-te en un vertader bràhmana acceptant l'iniciació d'ell. Només la seva misericòrdia et pot salvar-te dels sofriments de l'infern». El pàndit es va estrènyer el cap amb les mans. I llavors Bhagavati va desaparèixer. Va ser horrible. Em vaig despertar tremolant de por. «Ara m'adone del meu greu error», va dir lluitant per contindre les llàgrimes. «Per favor, permetem-me anar amb vostès a Keturi». Thakur Mahasai va esclatar a riallades juntament amb els seus deixebles quan Ganganarayan Chakravarti i Ramchandra Kaviraj descrivien el seu debat amb els arrogants pàndits. Es va sentir alleujat de no haver hagut d'enfrontar-se a ells. Durant el debat, un dels deixebles de Narottam va entrar al jardí i va interrompre riures amb un anunci. «El rei de Pakapali i el seu grup de pàndits acaben d'entrar en el recinte. Han entrat a la sala del temple». Thakur Mahasai va somriure alegrement. «Per favor, porta'ls ací després que hagin pres darshan». Amb passos vacil·lants, el rei Narasimha, Rupanarayan i la multitud de pàndits es van acostar a Thakur Mahasai. Quan encara estaven a una certa distància, van caure a terra en senyal de reverència. Temerosos i avergonyits, van mirar tímidament el rostre de Narottam. Narottam va somriure en veure l'expressió de sorpresa en els rostres de tots els pàndits quan van veure a Ganganarayan i Ramchandra al seu costat, vestits amb dhotis i amb cordons de bràhmana i sikhas clarament visibles. «Per favor, asseu-se», va dir Narottam. «Soc afortunat de comptar amb la companyia de persones tan cultes i nobles». Avançant-se, el rei va caure de genolls davant Thakur Mahasai. «Van vindre en una missió pecaminosa», va dir, penedit. «Volien deposar-te de la teva posició, però ara hem comprès el nostre terrible error». Les llàgrimes van brollar dels ulls del rei. «Per favor, perdona'ns i dona'ns recer als teus peus». Thakur Mahasai es va commoure en veure les llàgrimes del rei. Alçant-se, va posar el rei en peus i el va abraçar. «No et preocupes», va dir Narottam amb els seus propis ulls humitejats per les llàgrimes. «Jo sóc teu i tu eres meu». Profundament alleujat pel càlid acolliment de Thakur Mahasai, el rei va esbozar un enorme somriure. «Estos són deixebles teus», va dir, assenyalant a Ganganarayan i a Ramchandra. «Ens van salvar de cometre un crim atroç als teus peus. Ens han mostrat la superioritat del bhakti. Ens considerem molt afortunats per haver sigut derrotats pels teus gloriosos deixebles». El cap dels pàndits es va avançar, avergonyit, amb el rostre ennuvolat per l'ansietat. Caient als peus de Narottam, va cridar: «Per favor, perdona'm, soc el major infractor». Amb profund remordiment, l'humiliat pàndit va relatar apesarat
la història de la ira de Durga Devi contra ell i li va pregar que li perdonara les seves ofenses. Thakur Mahasai va assegurar al pàndit que no s'havia ofès. Ramchandra Kaviraj va envoltar suaument el seu braç al muscle del pàndit, reconfortant-lo i donant-li la benvinguda. «Este és Rupa Narayan», va dir el rei, presentant el famós pàndit. «Porta molts anys esperant el déu Darshan». Rupa Narayan es va acostar. Després d'oferir els seus respectes, va contar la història de la seva trobada amb els Goswamis de Vrindavan i la seva derrota a les mans de Jiva Goswami. Narottam i Ramachandra van escoltar el seu relat amb sorpresa i plaer. Ramchandra Kaviraj va convidar llavors a tots a assistir a l'Àrtic. Després, Thakur Mahasai es va seure per a començar el kirtan. La seva veu era encantadora i el rei i els pàndits es van reunir al seu voltant per escoltar-li. A través de suaus cants de devoció, Thakur Mahasai els va instruir a tots en la ciència de Krishna. «Els meus benvolguts germans», va cantar, espantant els yogis, karmis, gyanis i adoradors de semideus i rebutjant els turments que són el treball fruitiu, la religió ordinària i els altres processos del yoga. Adora únicament al senyor Giridhari. Les innombrables varietats de filosofia i les diverses concepcions de la vida són producte de l'orgull de l'ànima condicionada. Tractar de comprendre-les no procura cap benefici real, però només el dolor dins de la ment. El treball fruitiu del Karma Kandi i el coneixement especulatiu del Jnana Kandi són dos recipients de verí. Si es beuen estos dos verins i després s'afirma que tots dos són tan dolços com el nèctar, cauràs del regne humà i passaràs molt de temps vagant per moltes espècies de vida. Els convidats es movien al ritme de la música, absorbint el missatge que es desprenia de cada estrofa. Narottam va mirar els seus rostres alegres i va saber que els ensenyaments purs i potents de Sri Chaitanya Mahaprabhu ja estaven actuant en els seus cors. Thakur Mahasai va cantar sense parar, animant a la seva audiència a emprendre el procés de la consciència de Krishna. Abandoneu la tendència a trobar faltes en els altres i seguiu simplement el camí del servei devocional pur, que està lliure de qualsevol motiu estrany i desproveït de karma fruitiu, jnana impersonal i tots els altres desitjos egoistes. Els ulls de Thakur Mahasai brillaven a causa de les llàgrimes mentre instava amorosament la seva audiència a refugiar-se en el seu estimat senyor Krishna. Submergisquen-se en l'immens oceà del nèctar de l'amor pur per Krishna. És més gran que el major oceà d'aigua salada. Si nades en eixe oceà del nèctar, el senyor Krishna farà que desapareguen tots els teus sofriments i aconseguiràs un goig transcendental sense fi. Una vegada acabat el kirtan, Thakur Mahasai va convidar a tots a prendre prasada. Commoguts per la companyia de Thakur Mahasai, els convidats van decidir quedar-se en Keturi el major temps possible. En eixa companyia, tant el rei com els seus pàndits es van transformar. En poc temps, tots ells van abraçar plenament la filosofia conscient de Krishna i van acceptar la iniciació de Thakur Mahasai. Chant Raya. Un dia, en veure que dos homes desconeguts entraven al pati, Narottam i Ramchandra van deixar de cantar i es van acostar per a rebre els seus convidats. Després d'oferir-los seient i alguna cosa de prasada, Narottam va preguntar: «D'on veniu i en què puc servir-vos?» El governador de Gaderat, Sri Raghavendra Rai, ens va enviar per a entregar un missatge. Traient un xicotet pergamí de la seva bossa, el missatger li ho va entregar a Narottam. «Llig esta carta i ho entendràs tot». Narottam va obrir la carta i va llegir en silenci. «Respectat Thakur Mahasai, li escric esta carta amb l'esperança que vinga en la meva ajuda.
Recentment, el meu fill, Chandrai, està patint grans dificultats i crec que vostè és l'únic que pot salvar-lo. Tal vegada haja sentit parlar d'ell. Era el poderós zamindar del fort de Rajmahala. Però fa unes setmanes l'esprit d'un malvat, fantasma, brahmana, va entrar en el seu cos i va començar a turmentar-lo. El fantasma es va apoderar per complet del seu cos i la seva ment, obligant-lo a parlar i a comportar-se com un dement. Chand, que apenes pot menjar ni dormir, ha perdut gradualment totes les seues forces i ara es troba en un estat terrible. Tem per la seva vida. Ho he intentat tot per a salvar-li. He portat metges i tàntrics de tot el país, però ningú ha sigut capaç d'ajudar-lo. Fa uns dies, un astròleg psíquic em va dir que el brahmana rakshasa que ha posseït el cos de Chand està decidit a seguir allí fins que el fill del zamindar de Keturi, Narottam Thakur Mahashai, vinga. Per tant, sembla que l'única esperança de curar el meu fill és a les seues mans. Li ho pregue, per favor, vinga a la meva casa i ajuda el meu fill. Li recompensaré amb el que vulga, terra, or, vaques, el que desitge serà seu si pot curar-lo. Per favor, vinga immediatament perquè està perdent força ràpidament. Suplicant la seva misericòrdia, Raghavendra Rai. Narottam va mirar els missatgers amb curiositat. Este Chand Rai no és un famós bandit? Un dels missatgers va assentir. Sí, un autèntic llibertí. Era un home ric i poderós, extremadament valent i hàbil en l'art de les armes, però per desgràcia la riquesa i el poder se li van pujar a la cabota i es va tornar un tirà. Amb 5.000 cavalls i infanteria sota el seu comandament, ha atacat i saquejat molts llogarets. Robar i matar eren els seus passatemps favorits. Quan du a terme estos actes cruels no té en compte a ningú. L'altre missatger va afegir. Fins i tot ha seduït a les esposes i filles dels vilatans i el seu germà, Santosh, es va unir a ell en estos horribles actes. Junts bevien i després anaven als pobles a barallar-se. Tot el món els tenia por. Sembla que foren Jagai i Madai encarnats, va dir Ramachandra a Narottam. El seu pare va intentar una vegada i una altra que deixaren les seues nefastes activitats, va continuar el missatger. Però ells es burlaven i continuàvem amb el seu regnat de terror. Però ara, aquest poderós tirà, Chand Rai, ha quedat reduït a un idiota mismut perquè el fantasma s'ha apoderat del seu cos. Ara simplement està consumint-se a casa del seu pare. Narottam es va mantindre seriós mentre entregava la carta a Ramchandra Kaviraj perquè la llegira. Va dir Ramchandra prenent nota del contingut. És un assumpte delicat. Què creus que haurien de fer? Va preguntar Narottam. No estic segur de si haurien d'involucrar-nos. Kaviraj es va encollir de muscles. Què puc dir? Eres l'encarnació de l'amor i eres lliure de fer el que vulgues. Narottam va tancar els ulls i es va quedar immòbil contemplant la situació. En la seva meditació va sentir la veu de Chaitanya Mahaprabhu. Escolta, Narottam, et resultarà fàcil alliberar este malvat pecador Chand Rai. Ves a la seva casa i mostra-li la teua misericòrdia. Ell està esperant les teues benediccions. Tu vas aparèixer en este món només per alliberar les ànimes caigudes, així que ves amb Kaviraj i allibera a Chand Rai dels seus pecats. El cos daurat de Narottam tremolava d'èxtasi. Obrint els ulls i amb un somriure radiant va anunciar. Demà anirem a casa de Raghavendra Rai.